Look how far you've come, Alm. Are you ready to take the lives of others into your hands? And are you ready to fight and bleed until Sophia and all of Valentia is saved? Warriors, it's time! Time to defeat Emperor Rudolf and bring this bloody war to an end! Who will defend Sophia? We will defend her! Charge! If they try to set foot on our land, they are to pay here. We shall greet them with the Seal of Blades. Damn you! I just can't imagine Emperor Rudolf is the monster some claim him to be. You took everything! You took Sophia! You took my friends! Everything that I ever loved! Rudolf! Die! When madness takes a god, man is lost. And where gods meet ruin, men die too. That is the plight Valentia now faces. Hola, molt bona gent, benvinguts a Nintendo.cat, jo sóc en Reisiken i anem a fer l'anàlisi de Fire Emblem Echoes Shadow of Valentia, el títol que tenim aquí en les nostres mans, que ja sabeu que és el nou Fire Emblem del Nintendo 3DS, que va sortir fa aproximadament un parell de mesos. L'hem completat, ens hem passat tot el joc, hem vist tots els mapes i podem, ara sí, fer un bon anàlisi del que és, el que ens ofereix, com és i quines sensacions ens ha donat el Fire Emblem Echoes Shadow of Valentia, el nou joc de la saga Fire Emblem. I bé, nois, anem a entrar en matèria. Què tenim de dir d'aquest joc? Aquest joc, diguéssim, el Fire Emblem Echoes Shadow of Valentia, hem de tenir en compte abans de començar que és el remake del Fire Emblem Gaiden, que és el segon títol de la saga, de saga Fire Emblem, que és una de les més antigues de Nintendo, això també s'ha de comentar, una de les sagues que ha tingut quasi més títols, diguéssim, de la companyia, tot i que ja sigui bastant desconeguda fins al llançament del Fire Emblem Awakening, el primer joc de la saga Fire Emblem que va sortir per Nintendo 3DS. Aquest, diguéssim, és el tercer. Ja sabeu que després de l'Awakening va venir el Fire Emblem Fates i l'últim que ha sortit, pues, és aquest. Doncs comentar el que dèiem, que aquest joc és el remake del Fire Emblem Gaiden, el segon. Amb el mateix tipus de mapes, s'ha de dir que aquest joc aprofita tot que són els mapes del Fire Emblem Gaiden i, diguéssim, el que han fet és donar-li una nova... li han fet un restyling a tot l'apartat gràfic, diguéssim, l'han fet des de zero, com aquí diu, l'apartat gràfic, i han creat també doncs, escenes animades per la història. Han també remasteritzat la banda sonora, l'han fet més orquestral, amb els temps que s'estipulen ara, no? Fent-ho tot instrumental. I, bueno, el joc ha quedat bastant, bastant bé, que és el que anem a comentar a partir d'ara. Què hem de tenir en compte al jugar a la saga Fire Emblem? Expliquem una mica com són les mecàniques, no? Les mecàniques del Fire Emblem són com si fos un tipus de joc d'escacs. Què volem dir? El Fire Emblem és una saga que està és del tipus RPG. Ja sabeu, aventures, així, tipus Final Fantasy, etc. Però tàctiques, que això ja canvia una mica. Té, diguéssim, combats per torns, però funcionen d'una altra manera. Què volem dir amb tot això? Bueno, la saga Fire Emblem, diguéssim, es basa en dues fases, la fase d'atac teva i la fase d'atac enemic. Quan acabes el torn entre els teus personatges, després tens la fase d'enemic, que és el que t'ataca ell a tu.
què es fa, diguéssim, quan tens la fase d'atac teva? Doncs bé, tu selecciones un personatge dels vàlids que tens, desplegats pel mapa, i diguéssim, quan selecciones, se t'il·lumina una part del mapa en quadradets de colors diferents. O sigui, hi ha un color blau que és per on et pots moure, hi ha uns quadres de color vermell, després hi ha els obstacles, aquests depenen de quin joc canvien de color. Però bé, funciona més o menys així, no? Tu quan selecciones el personatge se t'il·lumina tot aquest tros de mapa, de tablero, i diguéssim, per tot on és la zona blava tu pots moure el teu personatge. La mobilitat del teu personatge ve marcada per les estadístiques que tens i depèn de la classe. Per exemple, si portes un jinete, un ginet, doncs, diguéssim, té molt més rang de mobilitat que no una persona que vagi a peu, no? Un personatge que vagi a peu. Bé, si tu arribes al màxim de la marca o abans d'arribar al màxim hi ha un enemic a la teva zona i el pots atacar, se t'il·lumina l'espai aquest de color vermell. I per tant, després passem a la fase d'atac. Quan entres a la fase d'atac, bueno, quan vas a seleccionar el personatge que vols atacar, t'apareix en el hub el dany que pots provocar, bueno, t'apareix informació de l'arma que tens, informació de l'atac, defensa, etc. que tens, que té el personatge contrari, i el teu, d'atac, velocitat, etc. Si el teu personatge és més ràpid que el del rival, si passa d'una certa quantitat de velocitat, se't marca l'atac un x2, o sigui un per 2. Per tant, si el teu personatge és més ràpid que el rival, pot arribar a atacar dues vegades. I depèn de quina arma, el que passa que en aquesta no l'he trobada, en aquest cas, que serien les espades de valor, etc. Tenen de prioritat d'atac per 4, o sigui, després pot ser que si és molt més ràpid el personatge que el seu, tens 4 atacs dintre el mateix torn, diguéssim. I bueno, si hi ha un personatge que tu pots atacar, l'ataques i tens la possibilitat, i tens de controlar el dany que, diguéssim, les ferides que tu provoques, el dany que tu provoques i el que pot provocar a tu. Per què? Perquè si tu, per exemple, no mates unitat d'un cop, la unitat et pot contraatacar, bueno, et contraataca, diguéssim. Si la teva defensa és més alta i tal, ja sabeu que això, els marcadors van reduint-se, inclús pot arribar a ser 0. Hem de tenir en compte, doncs, això, el tema de la mobilitat. Després, un cop completes tot el teu torn, és el torn rival. I passa el mateix, però al revés, o sigui, es pot molt arribar per allà a les zones on tingui el marcat i et pot atacar si té la vora o no. Per tant, és un joc que funciona d'aquesta manera. Això és la mecànica principal dels Fire Emblems. S'ha de vigilar molt, sobretot quan intentes atacar el dany que provoca tu del contraatac, i calcular si tu, diguéssim, amb les danys que provoques el pots arribar a matar amb el mateix torn, sense tu haver de rebre gaire dany, perquè pot ser que després et vinguin més rivals per la mateixa zona i abans que tu puguis arribar-te a curar en el torn seu rival, doncs et poden venir a atacar 3 o 4 personatges a la vegada, o sigui que s'ha de tenir molt en compte. Bé, explica't ara grans termes el que és la jugabilitat del Fire Emblem. Anem a passar, ara sí, a analitzar el joc en si, perquè volia fer una mica d'explicació de com funcionava la saga, el que són les mecàniques de combat, perquè explicaré alguna coseta del que és la mecànica de combat en aquest joc, i primer volia explicar-lo una mica. Abans de continuar, m'he descuidat que també després el dany ve molts jocs de la saga Fire Emblem ve provocat pel tipus d'arma que tens. Ahí hi ha com un triangle d'habilitats, o sigui, l'espasa mata la destral, la destral mata la llança, i la llança mata l'espasa. Aquest és el triangle famós que tens, diguéssim, en el Fire Emblem. A part que després, jo que sé, pots tenir armes que provoquin més danys als cavallers armats, diguéssim, els que van amb armadura, els que són els generals, etc. Hi pot haver armes que, per exemple, matin més els cavallers Pegaso, que són una espècie de genets, però que van volant, no? Que després aniries amb l'arco, amb un arc, i li provoques molt més dany que no pas matar-lo amb un espasa, no? I tot això s'engloba dins la jugabilitat d'aquesta Fire Emblem. Bueno, dit això, què tal és la història del Fire Emblem Echoes Shadow of Valentia? Doncs, el que és el tema història d'aquest joc està realment bé.
El joc en si és molt important la història de... És molt important la història, perquè, diguéssim, és un joc que el que pretén és explicar-te la història. O sigui, en comparació amb el que havia sigut el Fire Emblem Awakening i el Fire Emblem Fates, aquí no pots crear-te un personatge. Aquí tens tots els personatges que hi ha dintre el joc, i tu no tens un, diguéssim, un avatar personal, que tot que t'agrades tu més o menys a la teva manera, i participa de la història, no. Aquí, en aquest cas, no hi és. Aquest joc es basa totalment en la història d'Aln i Celica, que són els dos, diguéssim, lords d'aquest joc, tant Aln com Celica. O sigui que ja us podeu imaginar que tindrem dos tipus d'exèrcit. Uns aniran amb Celica, els altres aniran amb Aln. I ja veurem a veure què passa més endavant, no? I per tant, diguéssim, la història està com dividida així en dos, però que s'entrellacen sempre entre ells. Què em vol dir amb això? Bueno, comences que Aln i Celica són joves, no? Són nens, i bueno, passen una sèrie de successos i passen una sèrie d'anys, que se separen, i al cap d'uns anys, pues, Aln comença per una banda i Celica comença per una altra. Primer controles a Aln i després controles a Celica, fins que arriba un moment que permet controlar-te els dos personatges. Què vull dir amb això? Per exemple, hi ha una sèrie de mapes que pots fer amb l'Aln i queda bloquejat fins que no t'ho passes amb la Celica, i a l'inrevés. O sigui, això també ho hem de tenir en compte en el moment de jugar aquest joc. Després, tu pots combinar-ho de la manera com vulguis, perquè el joc et permet la facilitat d'anar canviant els exercicis en tot moment. Perquè el mapa, diguéssim, és el mateix, és un mapa general global, que està marcat amb una espècie de rails per allà on et pots despassar per anar a agafar les missions i tot el rotllo i els mapes. I tens una banda que tens a l'Aln i l'altra tens a la Celica, i vas fent així aquest tipus, així el mapa. I no diré res d'espoilers, això sí que tranquils, però això és el que bàsicament ja es veu des del principi, o sigui, això no té cap problema, no té cap problema d'espoiler. O sigui que podeu desactivar l'alarma spoiler alert, eh? Això sí que no penso comentar res del que és la trama. Però la trama és una trama bastant madura, bastant, diguéssim, fosca, en comparació amb l'Awakening i el Fates. El que passa és que el Fates és una història un pèl rara, perquè la gent s'ha quedat molt amb el que és l'Estirp i Conquista, i realment el joc verdader és el Revelación. Això s'ha de tenir molt en compte, perquè el Màstic acabant de passar al Revelación i t'estàs donant que t'estan explicant el que amb els altres jocs no s'explica. I per mi el Revelación seria el joc. Bé, tornant aquí. La història, diguéssim, pues, és molt important. Ja us dic, en aquest joc és molt important perquè tot es basa en la història. He de dir que, per mi, des del meu punt de vista, no fa falta comprar ni un DLC per aquest joc. Ve molt completet. Jo me l'he passat amb unes 8 sobre 87 hores aproximadament, a nivell de dificultat normal. A vegades ven la de deixar així sense fer res, no? Però sobre unes 87 hores a nivell normal, sense perdre ni una unitat. Que és una de les altres característiques del Fire Emblem. Tu, per exemple, pots ficar, ara en aquests últims jocs, pots treure, diguéssim, lo de la mort permanent. Perquè aquest joc tenia mort permanent, o sigui, tu tenies un personatge i si te'l mataven en una missió ja no el podies matar, ja no el podies portar més en tot el joc. En canvi, en aquest, a partir de l'Awakening i en aquest especialment, pots fer que no tinguis mort permanent, i inclús si tens mort permanent pots fer ressuscitar personatges amb unes fonts especials, i en una sèrie de fonts en el nou del joc que permet, diguéssim, ressuscitar personatges. O sigui que si teniu alguna pèrdua de personatge podeu recuperar-los en aquest joc, perquè hi ha una sèrie de fonts que es troben a dins de les masmorres, que és una altra de les novetats d'aquest joc, les masmorres. Per què dic això? Perquè aquestes masmorres, diguéssim, són explorables. És un Fire Emblem que té una mica d'exploració. Sobretot, al principi, la primera és molt fàcil. Que a mi m'han fet gràcia a la premsa que diuen «Es que les masmorres primeres són molt fàcils». Sí, a veure, la primera masmorra és fàcil, però és que a partir de la segona també és fàcil, però ja comença a costar una miqueta més. I això és que és normal, és la mecànica de tot el joc. No pots fotre una masmorra superdifícil a la primera, no. És una masmorra tutorial, com tota la vida. El que passa que aquestes masmorres, a mesura que tu vas passant el joc, et van donar una sèrie de missions i tu has de tornar en aquesta masmorra
diguéssim, per buscar noves habitacions que potser no has vist, o potser t'apareixen nous enemics, etc, etc. Per tant, és un bon afegit, això de les mazmorres. I s'ha de reconèixer que arriben a haver-hi algunes al final del joc que t'hi pots realment perdre, perquè hi ha una que és com un laberint. Un laberint del típic d'aquell del bosc maleït, que vas per un camí, et perds i tornes després al mateix lloc on havia sortit. Per tant, diguéssim, és un bon afegit que li han fet en aquest joc, que jo he trobat que estava molt bé, que d'un un cop més, no, un, com en diríem en català, un, bueno, diria en castellà, un sople d'aire fresco, no? A la saga, que li convenia molt. Totes les converses, tots els diàlegs dels personatges estan tots doblats a l'anglès, subtitulats a l'espanyol. Això ja us he dit que ajuda molt a la immersió del joc. És que no puc comentar més de la història perquè si no entraríem en spoilers no vull fer. La història està realment bé. Per mi, en tema història, aquest és el millor joc de la 3DS, dels Fire Emblems, em refereixo, és el millor per història. Això, la història d'aquest joc està realment, realment bé. A mi em va atrapar molt el joc, vaig passar en pocs dies, i m'ha atrapat molt, està molt bé la història és genial. En quant a veure, a la jugabilitat, el joc funciona com un Fire Emblem normal, però té una sèrie de coses especials, diguéssim. Què em refereixo amb això? Per exemple, com el tema de les habilitats. En aquest cas, com tots els Fire Emblems, passa, si tu tens una classe, el teu personatge és una classe, prendrà una sèrie d'habilitats, o unes altres, no? Depèn del personatge si és d'una classe o d'una altra. En aquest cas, les habilitats funcionen per classe i per arma. Això és una cosa, una de les novetats d'aquest joc, que no me l'esperava. Tu, per exemple, el teu personatge, ja ve amb arma de sèrie, no t'has de comprar una arma per, diguéssim, portar el personatge, el teu personatge té una arma. Però li pots equipar anells, li pots equipar escuts, li pots canviar arma, ficar-hi armes noves, i cada objecte que porta, només pots portar-ne un, diguéssim, per persona, per personatge, d'aia, si és un anell, et dona una habilitat. Si per exemple és un escut, et dona una altra. Si és una espasa, per dir alguna cosa, si és un personatge que pot utilitzar espasa, per exemple, si poses una espasa de hierro, prendrà unes habilitats. Si poses una espasa d'acero, dependrà unes altres, però pot perdre de l'espada de hierro. Per tant, es transforma en una espècie de joc que necessites tenir molt nivell amb el tipus, amb la classe de personatge, i inclús, a més, afegir-hi l'arma per tenir segons quina habilitat. Per exemple, hi ha l'AM, que pren una tècnica cap al final del joc, que has de portar sí o sí una espasa especial que té en el joc, que tu la pots aconseguir amb l'aventura, no? Que és l'espada real. Que és una espasa que es troba en un assedio, i li donen com a premi, que és una espasa real. Després aprèn una habilitat que només l'aprèn amb aquest tipus, amb aquesta espasa, o sigui que has d'anar a portar l'arma amb aquesta espasa perquè la pugui prendre, que és molt útil cap al final del joc. Ja ho comento ara. Això és una de les novetats. Una altra de les novetats jugables d'aquest Fire Emblem és amb el tema de les màgies. Normalment, quan tenies un personatge que portava màgia, tenia el llibre, el Grimorio, i diguéssim consumia usos, com a les armes. Com que en aquest joc no hi ha usos d'armes, aquí la màgia funciona d'una altra manera. La màgia aquí, en aquest joc, consumeix vida. Què vull dir amb això? Cada cop que ataques, consumeix vida. Tens, segons el tipus de màgia, pot consumir entre un punt de vida, dos punts de vida, tres punts de vida, quatre de vida, etc. Com més potent és la màgia, més ho consumeix els punts de vida. Per tant, si tenim, i en aquest joc hi ha bastants mags, o sigui que si portem en l'exèrcit mags, hem de portar, bastants healers. Però què passa? Una altra de les novetats d'aquestes boges, que ja que hi ha tants mags, també hi ha molts sàvios, perquè aquests mags poden ser sàvios,
i diguéssim poden portar els bastons curatius, que també consumeixen vida, però clar, com que recuperes, ja no, diguéssim, no t'importa tant perdre vida. Una altra de les novetats, que el famós triangle d'habilitats, en aquest cas, aquí no hi és reflexat que es vegi bé si una arma és més efectiva que una altra, etc. Però sí que afecten el dany, o si tu veus, per exemple, que ataques amb una espasa a un tio que porta una llança, tu veuràs que no hi fas tant dany com si... com si portessis un estrac contra una llança. Això, diguéssim, es nota, eh? Es nota una mica, però és una de les novetats que hem ficat en aquest joc. Què més? Ja us he dit, no hi ha usos d'arma. Tampoc he trobat botigues per comprar armes, sinó que els he hagut d'anar, diguéssim, d'agafar per els mapes que hem visitat, etc. O sigui que no et surten... no et surt un comerciant i et digui, oi, també tinc armes. No, no, aquí no, aquí els has de trobar tu i després els pots fer-les servir. O per missions secundàries també te'n donen. El tema jugable no quedaria ara que res més que comentar, ja us dic, aquí no es pot fer el tema dels hereus, diguéssim, dels fins, no es pot fer en aquest joc. No hi ha... com que el joc funciona amb una història molt tancada, no hi van ficar la inclusió d'un avatar, i per tant no hi pot haver-hi, no hi ha romances. El tema de conversacions també va un pèl diferent, has de tenir personatge més o menys pel costat perquè agafi l'ú de l'afinitat, etc, etc. Bueno, comentat una mica així per sobre els canvis jugables, què hem de dir també del Fire Emblem Echoes Shadow of Valentia? Té una banda sonora espectacular. Hi ha uns temazos, i les aneu sentint per aquí en el vídeo, perquè els he posat, perquè per ambientar una mica el vídeo. Té uns temazos de l'hòstia, o sigui, si podeu escoltar-la tranquil·lament. És molt recomanable, eh? Està molt bé. La música a mi m'agrada molt. El que sí que m'agrada molt més el tema primer de batalla que els dels últims. Això sí que també ho haig de dir, que és un... en aquest tipus de jocs, a la banda sonora, el tema de batalla dona molta importància, perquè és el que et dona peu a poder fer més combats. No comentaré res més de la música perquè està realment bé, ja hem parlat de les veus dels personatges, estan totes doblades a l'anglès, amb els subtítols en espanyol. I bueno, no quedaria pas gaire més cosa per analitzar d'aquest joc. Està realment bé, la meva nota en aquest cas... dels de la 3DS, o sigui, més clàssic que el Fire Emblem Echoes i que el Fire Emblem Awakening. Aquest, diguéssim, és el més clàssic. Però... Què vull dir amb això? Doncs que, bueno, que diguéssim, aquest encara si ve és el Fire Emblem més difícil dels de 3DS. Per què? Perquè les mecàniques i tot destila aroma a el que és el Fire Emblem clàssic. I que s'havia casualitzat una mica en l'Awakening i Fates. Aquí també s'ha casualitzat, però diguéssim els mapes són més tradicionals. A mi m'han agradat més els mapes d'aquest, diguéssim, que per exemple del Fates, dels jocs del Fates. Si hagués de recomanar, ja us dic que li poso un 8 de nota, que està bastant bé, eh? Recomanacions de cara a aquest joc. Si sou nous a la saga, diguéssim, a la saga Fire Emblem, i voleu començar per un joc de la 3DS, jo no aniria per aquest. Aquest no hi aniria pel simple fet que, diguéssim, és el més clàssic dels 3 de 3DS. Jo, si fos nou en el mundillo del Fire Emblem, el que faria seria pillar-me l'Awakening o el Fates a l'edició Estirpe. Per què dic això? Perquè són jocs més, un pèl més accessibles que aquest. El Hub està molt més ben explicat en el Awakening of Fates que en aquest és una mica més confós. Si us crida molt l'atenció l'estètica, de cap. O sigui, la història, si voleu una bona història, aquest joc és molt recomanable. A mi és una de les històries que ja dic, m'ha agradat més dels Fire Emblems. Està realment bé, jo no m'esperava pas. Com deien que seria un remake del Gaiden, dic, uf, no sé, a veure què tal estarà. Perquè, bueno, no ho vaig jugar, però esclar, veure, és un remake, deixa ser un remake. La història sí que té aquelles connotacions que pots anar intuint cosetes, la llarga, però té alguna sorpresota bastant ben parida, que a mi m'ha agradat bastant. Si jo recomanaria la compra, sí,
veure, les coses com siguin, jo sóc un fan de la saga, però sí, sí, és un joc 100% recomanable. I ja us dic, si per exemple voleu entrar en l'univers de Fire Emblem, de jugar per primera vegada un JRPG o etc., jo m'aniria per l'Awakening of Age edició Estirpe. La conquista és més difícil, eh? La conquista sí, com més aviat aquest, diguéssim. Però aquest està realment bé, ja us dic. Si també voleu començar per aquest, com vulgueu, però la meva recomanació és començar per l'Awakening i després passar a Fates Estirpe i intentar fer els altres, no? Perquè jo, per exemple, vaig començar la saga Fire Emblem amb el Radiant Dawn, el de l'avui, i em va atrapar. Però sí que es nota que aquí hi ha bastanta dificultat, sobretot en els últims mapes, eh? Fins a la meitat del joc arribes bastant bé. I no sé, no sé què més comentar, em sembla que ho hem comentat bastant tot, no m'he descuidat pràcticament res. És a dir, 100% recomanable, li hem posat un 8, és el primer joc que analitzem aquí en el canal de nintenhap.cat, i per la meva banda, diguéssim, per Reiseken. No, doncs res, nois, hem vist més o menys tots els punts del joc, més o menys hem fet un balanç així una mica ràpid. S'allarga el vídeo uns 24 minuts, em sap molt greu, però és una saga que a mi m'agrada molt i m'he pogut explanyar una mica, explicar una mica la saga, diguéssim, les mecàniques una mica de joc, i veure així una mica per sobre, tampoc endinsant-se molt, diguéssim, amb l'anàlisi del que és el joc, perquè tampoc som bons professionals, no? Però crec que ho he intentat fer de la manera més amena possible, com si fos una persona que, com si estiguéssim aquí entre vosaltres i nosaltres aquí parlant, no? O sigui que fos una cosa una mica més amena, no tan tècnica i tal. I, pues això, pues, ja sabeu, nois, si us ha agradat el vídeo, doneu-li el like, el botó de like, ja sabeu, el dit amunt. Si no teniu el dislike, subscriu-vos al canal de nintenhype.cat i doneu-li i toqueu la campaneta perquè us avisi YouTube de quan pugem vídeos al canal. I ja sabeu que ens podeu seguir per nintenhype.cat en Twitter. També tenim grup a Telegram, tenim canal aquí a YouTube i tenim Discord. Si voleu jugar amb nosaltres, amb el grup de nintenhype, doncs us podeu unir, diguéssim, al grup de Telegram. Em podeu buscar a mi per Reiseken o per diguéssim pel Discord a nintenhype.cat o qualsevol manera. També ens podeu buscar per Twitter, que també pengem tots els directes quan anem a pujar directes o fem vídeos nous a Twitter. També ja ho sabeu, nintenhype.cat, ens podeu buscar per allà i així us estareu informats de les novetats dels nostres vídeos. Ja sé que m'he explicat una mica al final, no he acabat d'explicar tot bé, però bueno, ho tindreu tot a la descripció del vídeo. A saber on ens podeu trobar, doncs, això que us deia, a YouTube, aquí a YouTube amb el vídeo aquest, a Discord, a Twitter, a Telegram, tenim diversos canals per poder-nos comunicar. I si teniu algun dubte, algun comentari, ens voleu deixar algun comentari, deixeu-los, diguéssim, en els comentaris del vídeo. I ja us dic, en la descripció del vídeo tindreu tots els enllaços per anar als diferents llocs del nostre grup, diguéssim, del grup de nintenhype.cat. I si us voleu unir a la comunitat, benvinguts sigueu. I si voleu jugar amb nosaltres, com que la comunitat aquesta nintenhype fem directes i fem tal, si voleu jugar amb nosaltres, només ens ho heu de fer saber i us agregarem i podem jugar tots junts. I ara sí, nois, ara sí que em despedeixo, aquí Reiseken, amb l'anàlisi del Fire Emblem Echoes Shadow of Valentia per nintenhype.cat. Espero que heu disfrutat molt dels videojocs, esperem que ho disfruteu de Nintendo al màxim, i ens veiem en el següent vídeo. Fins una altra!